Bueno, que vaya bien. Sí, la estic gravant. Vale, vale. Paro un moment jo. A veure. Ara passem unes quantes caves. Sí. Aquesta caleta és una passada, aquesta d'aquí. Sí. Mira la caleta aquesta d'aquí a la dreta. La caleta aquella allà darrere, que no la veiem mai, però hi ha una caleta allà. Sí, petiteta, però... Sí, allà si no vas amb... Allà, sí, hi ha una miqueta, però si no vas amb vaixell, si no, no... Encara hi ha una pujadeta per tu que veig. Sí.
tenen l'altra palla dintre. Sí, sí, aquells estaven allà, ja. Per menjar. Y el David que viene sin culot. ¿No llevas culot? ¡Hala! ¡Qué bestias que sois! No fotis. ¿Pero porta cámara? No, pero porta cámara, pues. Venga, los mecánicos de esta calle, que son los más lentos. A mí más me ha matado los primeros. Era una cámara Canon HD, ¿eh? ¿Recordes? Vale, fins ara. Bueno, anem a buscar el Santo Grial. Ah, no, anem a pujar a l'ermita de Sant Grau. Falso llano. Encara és plourà, eh? Sí. No, però més curt. Més curt. No, aquestes primeres rampes són una mica dures, però després ja... No, ja després ja no. Sí. Sí, aquest tros és... Per escalfar, eh? Per la tornada. Ja no tengo frío. Jo. Menudo 5 kilómetros. Ara los gravaré.
mira el Toni. L'Aaron ja ha marxat. Que l'Aaron ja... Sí. El que passa que tenies que vindre mentalitzat i com que no venies mentalitzat... Sí, sí, sí. No, no. Molt desarrollo diferent. Pues imagina't el David i l'Aaron sense culot.